Ja fa més de 10 anys que el Museu de Ciències Naturals de Granollers té un important projecte sobre ratpenats, un projecte que ara es podrà explicar a 15 països europeus gràcies al Programa de Cooperació Europea en Ciència i Tecnologia, un projecte comprès entre el 2019 i el 2022 que haurà de servir per definir una xarxa europea de seguiment de ratpenats. Home, aquest projecte és un projecte que es diu Cost Action i està centrat en els estudis de ratpenats en el context de tots els problemes globals de conservació, sobretot pel que fa al canvi climàtic i a la pèrdua d'hàbitat. Llavors són uns diners que venen de fons europeu i servirà per coordinar treballs que ja estiguin en funcionament a cada país en més d'una desena de països, incloent Israel i Sud-àfrica també. En les properes setmanes es farà la primera reunió de treball a Brussel·les, en què hi participarà el doctor Carles Flaquer, que lidera el projecte a Granollers, i Xavier Puig, en representació del Museu de Ciències Naturals. L'objectiu de Granollers és acabar portant els representants dels 15 països participants a la ciutat. Aprofitant aquesta oportunitat que tenim de col·laborar amb el projecte Cost Action, un dels objectius que ens hem marcat és proposar la realització d'un congrés aquí a Granollers en el qual intentaríem arrossegar la resta de partners o de col·laboradors perquè vinguessin aquí i féssim una de les jornades d'intercanvi aquí a Catalunya. El programa COST és un dels programes europeus més prestigiosos en cooperació científica amb un pressupost de 300 milions d'euros.